Sabies que els últims 60 anys han desaparegut més de 500 nuclis de població a la Comunitat Valenciana? En els municipis de l'interior viuen un total de 72.000 persones que habiten zones amb una densitat de població de menys de 20 habitants per quilòmetre quadrat. Dels 542 municipis de tota la Comunitat Valenciana, un total de 215 compten amb una població inferior als 1.000 habitants. Un 62% és població dependent. L'agenda Avant, que ha posat en marxa la Generalitat Valenciana, vol lluitar contra esta dinàmica de la despoblació. Soc Moncho Montfort, vaig néixer a Portell, el que passa que als 6 mesos ja vam marxar a viure a Castelló tota la família, m'he criat a Castelló i després ja a l'adolescència sempre m'ha agradat molt el poble, tota la relació que tenia amb la gent, fins que vaig conèixer una xica d'ací de la Mata i passat el temps vam decidir vindre a viure així al poble. Nosotros vivimos durante 9 años en Perú y trabajando en proyectos de cooperación internacional, medio ambiente y adaptación al cambio climático. Así que queríamos venir a vivir en un pueblo, en mi caso principalmente buscando una vida más sencilla, ¿no? Mi nombre es Ángel Valeriano Rojo y esto es la quesería artesana Los Corrales. Nosotros queríamos vivir en Almedíjar, mi mujer y yo, porque habíamos vivido en esta comarca durante unos cuantos años, conocíamos la zona y para nosotros tenía todas las ventajas. Soc Míriam Tena, soc dona ramadera i juntament amb el meu home tinc una explotació en la que tenim uns 1.000 caps d'ovelles, 20 vaques i 10 o 12 cavalls de carn. Soc Guillem Reig, soc dissenyador de videojocs, vaig estar treballant 13 anys per a Gameloft en Barcelona i ara estic ací en el poble de nou, en la meva família, i estic treballant en remot per a una empresa polaca amb una sucursal a Barcelona. Nosaltres, quan vam vindre a la Mata, als pobles del voltant encara hi havia espardenyers. I a poc han anat desapareguent tots i en l'actualitat només quedem nosaltres. Jo soc filla de ramaders, soc neta de ramaders i el meu home és fill de ramaders i és net de ramaders. El meu dia a dia el que fem és aviar les ovelles al monte perquè vagin a pasturar al llarg del dia, donem a menjar les cordes que tenim al corral, en un poquet de palla i fins que engorden i es puguem vendre, i ho arreglem tot en pienso i palla per les ovelles per quan baixin a la nit de pasturar les tanquem. El sueño de muchas y muchos era de ir a la ciudad. ¿Y por qué ir a la ciudad? Porque ahí pues se reflejaba un poco lo que nosotros desde el mundo occidental habíamos impuesto. El contacto cotidiano con la naturaleza y la naturaleza de verdad, ¿no? No un parque o un jardín, que también es bueno, pero realmente tener el contacto con el monte todos los días es algo que es terapéutico. De formación somos pues, ingenieros agrónomos, con maestría y con todo, ahí trabajamos con Naciones Unidas y lo hemos dejado todo para empezar pues, con el proyecto que es de la hostelería. Entonces salir totalmente de nuestra zona de confort, tirados un poco a la piscina, pero luchando para cosas que para nosotros tenían mucho sentido. Nosotros pensamos que hacer queso era una buena forma de ganarnos la vida. Empezamos, nos echamos adelante, nos atrevimos. Yo tenía unos pequeños conocimientos de elaboración de queso y bueno, pues pensamos que así sería fácil. En realidad no fue demasiado fácil, fue mucho más costoso de lo que nos imaginábamos, pero el trabajo para nosotros ha merecido la pena. El 100% de la feina la fem de manera remota. Ens vegem les cares només a través de les aplicacions de teleconferència.
El problema no és la despoblació, el problema és la massificació. Hi ha molta gent jove que comença a pensar de manera diferent y a tindre proyectos de vida en el mundo rural. Para empezar, en todos los sitios, tanto en la ciudad como en el pueblo, como siempre hay que tener una base, ¿no? Para poder resistir, porque claro, montar un negocio, ya sea más clásico, ya sea cooperativa, pues claro, requiere esfuerzo, y tiempo y claro, y recursos, ¿no? Pensamos que la vida en el medio rural es posible a pesar de todas las dificultades que tiene. Estamos mucho más relacionados entre nosotros, nos conocemos, hay ahí un valor humano incuestionable que muchas veces en las empresas no es tan notorio. No solo gestionamos lo que es el albergue, que lleva consigo bastante trabajo, sino que diversificamos desde muchos puntos diferentes. Poseemos una huerta de producto ecológico, de la que sacamos mucho recurso y la elaboramos para nuestros clientes. La tranquil·litat que tens, la gestió del temps, la quantitat de temps que pots aprofitar en comparació amb quan vius en una capital és immensa. En Barcelona, per exemple, quan vivíem ahir, la meitat del temps el passàvem anant d'un lloc a un altre. I jo la veritat que m'agrada molt la vida de poble. Està clar que no podem tindre tot el ventall de possibilitats que tenen a la gran ciutat, però sí que és de veres que és una vida molt més tranquil·la, molt més còmoda, des del fet que pots aparcar molt més fàcilment, no tens un gran desplaçament fins a la faena, no hi ha embotellaments, no hi ha contaminació. Els xiquets són molt lliures perquè poden jugar a qualsevol carrer, a qualsevol placeta. A nivell de criar els teus fills és molt més agradable. I així els xiquets, quan eixen d'escola, se'n poden anar a jugar pel camp, poden pujar a un arbre, poden fer moltíssimes coses que a una ciutat no es pot fer. A nivel personal, vivir en un pueblo como este, un pueblo del interior, tiene muchísimas ventajas. La calidad de vida es mucho mayor, evidentemente tenemos un aire limpio, un agua limpia, tenemos un entorno espectacular. Desde el punto de vista de la vida cotidiana, yo entiendo que es una manera muy buena de vivir. N'hi ha poc de serveis públics, per exemple, el tema del transport públic és un problema, el tema de les carreteres és un problema, però en el moment en què van ficar la fibra òptica, això desbloqueja tot un ventall de possibilitats per a la gent que tenim una feina que és o bé digital o bé digitalitzable, que és l'equivalent a quan s'hagueren ficat un tren. Sí que hi ha moltes coses que caldria millorar. La sanitat, per exemple, l'hospital més pròxim que tenim és Vinaròs, o sigui, a 90 quilòmetres. Antigament la gent sí que vivia, però la gent major ha anat faltant i queden gent a lo millor ja jubilar, que li ha fet il·lusió tornar al poble, però sí que és de veres que gent en xiquets, pocs. La reapertura del colegio, que aquí pues carecemos de cole, el tema también de ir pensando en qué servicios faltan en el pueblo y cuál podría ser nuevas oportunidades justamente de emprendimiento aquí, el tema también de la vivienda. Entre que la quantitat de vivendes noves no augmenta massa, totes les vivendes de la gent que ve a estiuejar permaneixen buides i no són tampoc, no es poden vendre. I el fet que una altra gran part està destinada a turisme rural fa que sigui difícil vindre ací i trobar una casa que no tingues que tornar a fer des de zero i que sigui ta casa. Això és un problema gran. Jo crec que se té que començar a considerar la zona despoblada del territori no com un problema, sinó com una oportunitat. O vius a la gran ciutat i tens totes les comoditats del món, en tot el que comporta, o vius a un poble xicotet en molta tranquil·litat en totes les coses que comporta. Dins tinguem un món que és especial, que és bonic i que és un gran desconegut, que avui en dia jo crec que, sincerament, n'hi ha una gran oportunitat per a viure dignament, en qualitat de vida, en uns valors que no es troben en les ciutats,
de que en un poble, per menut que siga, per poqueta gent que n'hi hagi, mai te sents a soles. Desde nuestra experiencia queremos un poco, bueno, pues contarla y a ver si sirve de algo, ¿no? Viure en zones rurals té altres possibilitats. Una altra forma de viure és possible, recuperant tradicions, creant una empresa de zero, envoltat de natura o treballant a distància. Tot és possible per tal d'aconseguir una forma de vida satisfactòria. Les zones rurals poden ser la solució per a començar un nou camí, per a guanyar qualitat de vida.